La parapsicologia, la ciència de l'inexplicable. Avui anem a parlar d'un dels fenòmens més sorprenents que estudia la parapsicologia. Un fenomen paranormal que per moltes persones és tan extraordinari que sembla fins i tot fantàstic. Es tracta de la sorprenent levitació. Levitació d'objectes, en tot cas seria per psicocinesis, per telequinèsia, o levitació de persones. Per fer-ho, tenim avui aquí entre nosaltres a un professor de parapsicologia, el Joan T. Torrents. Bona nit, Joan. Bona nit. Recient arribat a Anglaterra. Ah, hem arribat fa poquet. Aquí, la terra dels fenòmens paranormals. I tant, amb unes experiències molt interessants. Allà hi ha esglésies espiritistes, són molt terapèutiques, amb una gent molt maca que he pogut investigar. I ha sigut un plaer perquè hi he estat en família. Amb gent que creu en aquestes cosetes, és sana, és maca i fem investigació. Molt bé. Al final del segle XIX hi havia unes disciplines que s'anomenaven metapsíquia, que volia dir més enllà del psiquisme. I un dels fenòmens que estudiaven de forma qualitativa, no en laboratori, sinó de forma espontània, era la levitació. Explica'ns això, Joan. Sí, és que és molt peculiar aquest tema perquè, per exemple, avui en dia, al segle XXI, no hi ha massa casos. En canvi, al segle XIX, així que va passar amb els mèdiums físics, que n'hi havia molts, era un fenomen que era més habitual. El primer que tinc que dir és que particularment és un fenomen sorprenent per a tots, per a mi en especial, perquè saps que jo sempre busco les voltes de les coses, però el primer que tinc que dir, si algun escèptic, és que quan molta gent parla d'algú, hi ha que escoltar, perquè vol dir que hi ha alguna cosa. Això per començar i per acabar. I no és un fenomen nou. Al segle I, el senyor Apolonio de Tiana ja estava dient, a les seves investigacions als bramans de la Índia, d'aquell se sorprenia, aquest filòsof, veient com hi havia gent que flotava per terra i pujava uns metres, un metre, dos metres, i es va quedar de pedra. Hi ha més de 250 casos, Sebastià, de l'Església Catòlica confirmats. Santa Teresa, Santo Tomàs d'Aquino, pares espirituals de l'Església cristiana, que són reconeguts per molts fenòmens, parlant llengües, per la seva olor de santitat, quan posteriorment ja se n'han anat, però també per levitacions, és interessantíssim. Clar, què passa? Que al segle XIX potser haver-hi un boom amb gent que no era tan cristiana. Vull recordar que al segle XIX va haver-hi un fenomen social, que va ser la Guerra Civil Americana, ens va morir molta gent, i va aparèixer al mateix temps tota la història del darwinisme, que feia una mica de mal a la religió tradicional, no és cert? Però va aparèixer l'espiritisme, les Germanes Fox, als Estats Units, el senyor Allan Kardec a França, i va haver-hi un boom d'una sèrie de mèdiums que demostraven físicament coses. Douglas Home potser va ser... Daniel Douglas Hume. Douglas Hume va ser un que ens interessa molt per la seva fenomenal quantitat de fenòmens. A veure, el físic, com es diu? William Crookes. William Crookes. Va investigar... Daniel Douglas Hume. Sí, que és molt important perquè aquest senyor és que provocava molts fenòmens. Levitava ell i feia, suposadament, levitar objectes que havien al seu tombant. El tio, a més, provocava efectes, que diríem ara telecinètics, els parapsicòlegs, i també movia objectes i es trencaven objectes. Hem de dir als espectadors que Daniel Douglas Hume tenia la facultat, com diu el Joan, no solament de fer levitar coses, sinó que ell, fins i tot, diuen els testimonis presencials, que sortia per una finestra de casa seva, levitava al carrer i tornava a entrar per l'altra. Coses que sembla que estan contrastades. Anava en un braio León Tolstoi, el famós autor de la novel·la Guerra i Paz. Sí. Hi ha una de les escenes que estava Tolstoi a la sala de mediunitat i l'habitava amb la cadira, amb tots els presents, el senyor Home, i el Tolstoi va fer la prova d'agafar la cadira i tirar cap avall, aviam si hi havia algun fil, alguna cosa, i era autèntic. Però hi ha molts més casos. Hi ha un cas que és molt bo, amb el que precisament la dona de William Crookes, en aquella època, l'investigador, Home la va fer levitar amb ella. I va ser ella la que va pujar amb la cadira. Un altre que havia les sessions, Mark Twain, el gran escriptor nord-americà. És a dir, tots no poden estar equivocats. Escolta una cosa,
Y hay un otro personaje, en aquest cas una medium rusa, la Nina Kulagina, que era capaz de producir un fenómeno que es diu de telequinesia, es decir, no limitaba ella, sino que feia desplaçar objetos por sobre la taula, encara que aquests objetos fossin, estiguessin aïllats. És que està molt bé, perquè ara l'escèptic dirà, bueno, el Douglas Hume estava en un lloc que era de idees cristianes, que eren coses i se'ls podia enganyar. Perdona. Kulagina estava a la Unió Soviètica completament ateïsta, no creien en res. I era investigada per la gent de la KGB. I el fenomen era autèntic. Tinc que dir que aquesta senyora que va ser molt investigada va tenir que parar als anys 70 les seves investigacions perquè, per algun motiu, això passa amb molts mèdiums, a nivell energètic, orgànic, es desgastava i tenia problemes al cor. Va tenir que parar, va morir anys més tard. Però va ser investigada per gent que no era creient. Ho dic per si algú de l'audiència diu, bueno, és que això només creuen... No, perdona'm, els escèptics també fan això. És més, en aquella època, els treballs de la Unió Soviètica amb telequinèsia van ser copiats després per l'agència de la CIA, pels nord-americans, i bueno, jo recomano a qualsevol que es miri una sèrie de projectes que un pot trobar avui en dia per la red, per internet, on s'està investigant microtelequinèsia, moviment a distància. I ara, si em permet, Sebastià, vull dir que això no és cap tonteria el que estem dient, com a mínim el que no creu que es molestin a investigar, perquè hi ha molta gent que ha investigat, per exemple, el fenomen poltergeist, que sap que hi ha una espècie de fenomen electromagnètic que es provoca. Parafísic biològic. També poden mirar les hemeroteques, Mònica Nieto, una noia que al seu moment era una noia que estava en un estat de moviment hormonal, estrògens, coses d'aquestes, i també tenia certa capacitat psíquica, tu coneixes Uri Heller, com a Uri Heller, de moure objectes, però també de provocar coses, diguem-ne que és una miqueta a petita escala, la Kulagina espanyola. Bé, escolteu, dintre de la parapsicologia hi ha aquests fenòmens de la psicoquinesis, de la influència psíquica sobre la matèria, o sigui, posar-la en moviment. Ara bé, poder fer levitar objectes és difícil i poder levitar un encara més. Fa uns programes vaig parlar amb el Lama Lobsang Wang Chen, aquí, que el president o el director de la Casa del Tíbet a Barcelona, i va comentar que els monjos que tenen allà al Tíbet, quan surten del monestir, alguns d'ells es retiren d'ermitanys a les muntanyes de l'Himàlaia i es dediquen també a produir fenòmens paranormals d'aquest tipus. Una reportera anglesa va ser la primera que se'n va anar al Tíbet a principis del segle XX i allà va donar testimoni amb els seus llibres dels fenòmens que feien els lames. Saps a qui m'estic referint, no? I tant que sí. I la pregunta que jo llenço, ja que dius aquest exemple, com no podem afirmar que un dia la ciència pot descobrir que els lames provoquen algun tipus de moviment electromagnètic pel seu estat alterat de consciència, pel seu psiquisme? Bé, el Joan ens acaba d'explicar les seves hipòtesis, hem explicat els casos que s'han produït, els més assombrosos, els més sonats, els més coneguts. Es pot creure o no, però aquí estan els testimonis, no? A vegades reals, a vegades filmats, a vegades fotografiats, i segons tu, i crec que deu ser així, una força psíquica deu contrarrestar una força magnètica per poder trencar aquesta atracció i levitar. I si algú vol investigar, estem aquí per aprendre d'ell. Joan, moltes gràcies per la teva participació. Un plaer. I tornes cap a Anglaterra. Tornem. Al país de les cases encisades. Que m'encanta. Bona nit. Si coneixeu algun enigma o misteri per descobrir, si us interessen els mètodes d'autoajuda, si desitgeu que donem a conèixer nous llocs màgics, temes, personatges o noves teràpies alternatives, feu-nos-ho saber. Escriviu-nos a misteris@darbo.org. Aquí acaba el programa d'avui, però també acaba la sèrie de programes d'aquesta temporada aquí, en aquest canal de televisió. Ara ens n'anem de vacances a preparar nous temes, a preparar nous personatges, nous misteris de casa nostra i del món desconegut. Per tant, quan tornem, nova temporada, ja ho sabeu, tindreu una cita amb nosaltres, amb el programa Misteris i amb Sebastià Darbo. Bona i màgica nit a tothom. Misteris.
amb Sebastià Darbó. El programa que ens endinsa en el món desconegut que ens envolta i els coneixements de la nova era. Misteris amb Sebastià Darbó.